Quin és el secret per trobar la millor motxilla sense trencar la caixa? El número 1 d'avui és el rei de les motxilles, amb una qualitat excepcional i un preu que et farà somriure. I el millor de tot és que està dins dels nostres top 5 de motxilles barates. El número 5. Trobem una motxilla que ha estat dissenyada per a ser molt pràctica i funcional. Els usuaris diuen que és ideal per als estudiants, els atletes i fins i tot per als viatgers. Té molts compartiments i una tela de bona qualitat. Aquesta motxilla és perfecta per a qualsevol ocasió. Els usuaris diuen que és molt bona, amb una relació qualitat-preu excel·lent. Al número 4, trobem un model que ha conquerit els cors de molts usuaris. Amb un preu de 32,90 €, aquesta motxilla ofereix una qualitat impressionant. Els usuaris diuen que és ideal per als viatges de cap de setmana, les excursions o fins i tot per anar al gimnàs. El número 4 és una motxilla molt còmoda, amb molts compartiments i una tela de bona qualitat. Els usuaris diuen que és molt pràctica i que la relació qualitat-preu és excel·lent. Toca el lloc 3, un dels que més sorprèn del top. Al número 3, trobem una motxilla que ha estat dissenyada per a ser molt pràctica i funcional. Els usuaris diuen que és ideal per als estudiants, els atletes i fins i tot per als viatgers. Té molts compartiments i una tela de bona qualitat. Aquesta motxilla és perfecta per a qualsevol ocasió. Els usuaris diuen que és molt bona, amb una relació qualitat-preu excel·lent. Ara el lloc 2, primer dels seriosos del rànquing. Al número 2, trobem una motxilla que ha estat dissenyada per a ser molt pràctica i funcional. Els usuaris diuen que és ideal per als estudiants, els atletes i fins i tot per als viatgers. Té molts compartiments i una tela de bona qualitat. Aquesta motxilla és perfecta per a qualsevol ocasió. Els usuaris diuen que és molt bona, amb una relació qualitat-preu excel·lent. Ara el lloc 1, primer dels seriosos del rànquing. Al número 1, trobem una motxilla que ha estat dissenyada per a ser la millor. Els usuaris diuen que és ideal per als viatgers, els estudiants i els atletes. Té molts compartiments i una tela de bona qualitat. Aquesta motxilla és perfecta per a qualsevol ocasió. Els usuaris diuen que és molt bona, amb una relació qualitat-preu excel·lent i amb una puntuació de 4,7 sobre 5. Aquesta motxilla és la millor opció per a qualsevol que busqui una motxilla d'alta qualitat. I així és com acaba el nostre top 5 de motxilles barates. Esperem que hàgiu trobat la informació útil i que hàgiu pogut prendre una decisió informada sobre quina motxilla és la millor per a vosaltres. No oblideu de subscriure-vos al nostre canal per a més continguts interessants i divertits. I fins la propera. Toca el lloc 5, un dels que més sorprèn del top.